de Santa Susanna aposta per controlar les plagues de l'arbrat viari mitjançant control biològic de plagues. Això vol dir que s'utilitzaran organismes vius, com poden ser altres insectes, per controlar les plagues. Un exemple de control biològic és l'ús de marietes per controlar pugons. Les marietes són unes grans depredadores de pugó perquè mengen molts de pugons. També es pot fer servir altres organismes que potser no són tan coneguts com les marietes, però que també fan molt bona feina, depredant directament o bé parasitant la plaga, com és el cas dels afídios. Aquests insectes, que d'una manera natural ens ajuden a controlar les plagues, és els que anomenem fauna útil. Aquesta fauna útil, com són les marietes, afídios, etc., les distribuirem pels arbres mitjançant uns cartronets o caixetes que penjarem a la capçada. D'altra banda, també afavorirem la presència natural d'aquests insectes beneficiosos en l'arbrat, plantant en els escocells dels arbres plantes atractives per a aquests depredadors o paràsits de les plagues, com per exemple poden ser calèndules o els caps blancs o lobulàries. Els caps blancs són aquestes plantes de flor blanca que fan una olor, la seva flor fa olor a mel i atrau a depredadors de pugó. L'adult ve a menjar el nèctar de la flor i posa els ous prop d'una colònia de pugó per tal que quan neixi la larva s'alimenti del pugó per poder desenvolupar-se. Per fer aquestes plantacions als escocells aprofitarem el compost que s'està fent actualment a partir de la poda de l'arbrat. L'objectiu de tot això és controlar les plagues de l'arbrat i, per tant, evitar els danys i molèsties que aquestes plagues provoquen en el municipi amb el mínim ús de productes fitosanitaris i aprofitant els recursos naturals que tenim a l'abast.